Carmen Tórtola Valencia, la ballarina d'estil lliure. Carmen Tórtola Valencia, 18 de juny de 1882, 13 de febrer de 1955, va ser una de les figures de la dansa més importants al primer quart del segle XX. Va néixer a Sevilla l'any 1882. Durant la seva infantesa, la família es va traslladar a Anglaterra, on es va quedar al càrrec d'una família anglesa quan els seus pares es van traslladar a Mèxic, on va morir poc després. L'any 1908 va iniciar la seva carrera com a ballarina en el Gaiety Theatre de Londres i després va actuar als escenaris a Europa, França, Alemanya, Dinamarca, etc. La seva primera actuació a Espanya va ser l'any 1911, on va revolucionar l'escena amb el seu estil de ball lliure, gaudint de l'admiració dels intel·lectuals i artistes de l'època. En els anys 20 va començar a actuar per Amèrica i va tenir un gran èxit a tota Sud-amèrica fins la seva retirada l'any 1930. A partir d'aquests anys i fins a la seva mort, va reunir una important col·lecció de diversos objectes d'art, entre ells una important col·lecció de puntes de coixí que està dipositada en aquest museu l'any 1992. Les peces dipositades al museu van ser venudes per la seva hereva Àngels Magret Vila, al Col·legi de l'Art Major de la Seda de Barcelona. Són un conjunt de peces molt variades tant pel que fa als usos, procedències i èpoques. Entre les peces que podeu contemplar en la sala es troba aquest volant de la segona meitat del segle XIX que, segons Carmen Tórtola Valencia, havia estat propietat de l'emperadriu Eugènia de Montijo, 1826-1920, que probablement era per a una faldilla amb crinolina d'estil romàntic, amb fons de tul, amb rams de flors i pinyes que es van alternant. Tórtola Valencia va ser la principal representant a Espanya de l'estil de dansa que va impulsar per Ruth Saint-Denis, que havia revolucionat la dansa amb una visió lliure del moviment, com havia fet Isadora Duncan, però inspirant-se en ambients orientalistes i el món exòtic. Escriptors com Ramón del Valle Inclán, Emilia Pardo Bazán, Pío Baroja, periodistes com Pompeu Gener i poetes com Rubén Darío es van declarar admiradors seus. El músic Enrique Granados va dedicar-li la peça La Gitana i artistes com Anglada Camarasa, Zuloaga, Penagos, Viladomat i Ismael Smith van realitzar obres inspirades en ella. A diferència dels balls exòtics o d'inspiració oriental, un dels personatges que li va donar molta fama va ser la Maja. En aquesta imatge de 1928, Tórtola Valencia llueix gran mantellina i ventall com el que es conserva a la vitrina i que formava part de la col·lecció de l'artista. La seva interpretació de La tirana l'any 1918 va inspirar l'il·lustrador Eduard Janer. I l'empresari Esteve Monegal, propietari de Mirúrgia, va realitzar la línia de productes La Maja.
Carmen Tórtola Valencia es pot considerar una de les primeres dones que va prestar la seva imatge en la promoció d'un producte. Ella va ser la inspiració del popular dibuix que molts encara recordem. La premsa de l'època destacava l'estil original en el vestir de Carmen Tórtola Valencia, una dona que combinava tot tipus de teixits i complements i que no seguia les regles estrictes a la moda de les dones al primer quart del segle XX. En algunes de les imatges que es conserven d'ella, se la pot veure guarnida amb algunes de les puntes que es conserven de la seva col·lecció. L'any 1930, conscient dels canvis de gustos del públic, Tórtola Valencia va abandonar els escenaris i va iniciar una nova etapa de la seva vida. La ballarina es va recloure a la seva casa del barri de Sarrià de Barcelona amb Àngels Magret Vila, la seva parella, fins la seva mort l'any 1955. Tórtola Valencia es va dedicar a recopilar tot el seu llegat en àlbums plens de retalls de premsa, fotografies documentades per ella i va viure rodejada de les seves diverses col·leccions, entre elles aquestes col·leccions de puntes de coixí. Per poder deixar el seu patrimoni a l'Àngels, Carmen Tórtola Valencia la va adoptar com a filla.